Un, dos, dos, tres, un. El jazz avui és protagonista en Mar d'Amora i així des de l'equip de Diàlegs no podíem perdre's esta cita que ens regala el grup valencià Jingwell Brow en companyia de l'artista plàstic Àlex Seguí. Què vos fareix? Vos apeteix passar una estona de música i bon ambient? Bona vesprada, Jaume Guerra, cantant de Jingwell Brow i benvingut a un nou capítol de Diàlegs. Avui estàs ací a Mar d'Amora que ens presentes el teu últim disc. Conta'ns un poc en què t'has influenciat per a que naixerà aquest fill, no? com a cantant d'aquest grup. Doncs el disc este, que bueno, realment és curt, és un EP, són 4 cançons i bueno, no sé, m'he inspirat en diferents coses. Bàsicament és un disc de cançó barrejat en jazz i bueno, n'hi ha diversos referents. Uno a lo millor seria el disc de La imaginació de Sílvia Pérez Cruz i després moltes influències, no sé, tots els músics que m'han influenciat durant la vida i tal. I això, bueno, és la primera volta que em fico a cantar i això, volia tindre unes cançons ahí que me significaren coses per a mi i això, no sé, hem anat fent. Entre aquestes influències destaquen també músics valencians, com ves Ovidi Montllor i Lluís Llach. Sí, de fet, en l'EP n'hi ha una cançó d'Ovidi Montllor, homenatge a Teresa. També en el directe solem fer una de Lluís Llach, també fem de Carles Dénia, que és de Gandia. I sí, bueno, la idea era un poquet agafar música en les 3 llengües que parlo jo des de xicotet, que són el valencià, el castellà i l'anglès, i cançons que m'agradaren molt, doncs fer-les, així no tan simple com això. Teniu preparat per a esta vespre alguna sorpresa a Mar d'Amora? Bueno, n'hi ha alguna col·laboració, està més sorpresa, 100% no. Bueno, un poquet, n'hi ha alguna coseta, però bueno, així n'hi ha la col·laboració de Roser Cruells, està Àlex Seguí també a la pintura, i bueno, per qüestions laborals i acadèmiques tant de Bea Estevez, que és la saxofonista, que treballa en animació i està treballant en Galícia ara mateix i no ha pogut vindre. I Carlos Ayuso, el bateria, que està estudiant en Amsterdam, que n'ha agafat en el conservatori, i això estan Javi Bercher al saxo i Tico Porcar a la bateria. I això són un poc sorpreses també, però bueno, ja ho hem anunciat en les xarxes, o sigui que... Clar, tu vens de grups molt coneguts ací al país, com ves Obrim Pas, l'Horchata i també So. Com neix ara l'estil de música jazz, després este canvi tan gran d'estils de música? Bueno, claro, aixina vista, aixina no, si només me coneixes de les coses que ha fet aixina més conegudes, sí que és com, hòstia, hi ha un canvi prou evident, però clar, jo quan vaig començar a escoltar jazz ja, no sé, en 18 o 19 anys, quan tocava el baix elèctric, ja en el meu mestre, en César Giner, i més jazz fusion, i sempre he estat escoltant cada vegada més, i quan els últims anys Bueno, els últims anys no, de fet és que ja vaig ficar, quan vaig entrar en Obrim Pas ja estava tocant el contrabaix i estava encarant-lo ja cap al jazz i totes aquestes coses, i ha sigut a poc a poc. Realment per a mi ha sigut una evolució molt lògica i molt a poc, però clar, cara al públic... Bueno, ja havia fet concerts, ja he dut molt de temps fent concerts de jazz, molts anys, però clar, no és tan conegut i això és com, hòstia, de cop i repent passes de pegar bots en l'escenari en Horchata i en Obrim Pas, en So, a fer alguna més tranquil·let, no? Quin balanç faries d'aquella època en aquests grups que també són molt coneguts al País Valencià? Bueno, el balanç és que m'ho vaig passar molt bé, crec que van fer una tasca prou important, bueno, des de la meva millor opinió, com moltíssima gent i tots els col·lectius no érem, estàvem aportant el nostre granet de sorra a nivell per les lluites socials dels països catalans i
i pense que vam aportar la nostra coseta, no? Tant en els 3 grups, en so vaig estar només un any, però en els altres grups que sí que vaig estar més implicat, sobretot en l'Orxata, vam estar fent una feina que crec que important, m'ho vaig passar molt bé al mateix temps, i res, això, molt content d'aquesta època. I ara arriba a la teva vida l'estil jazz, que comentaves que ja ve d'anys anteriors. Com esperes viure aquests pròxims mesos amb un disc que acaba de néixer? Com es presenta en els pròxims mesos? Bueno, ara a poc estan eixint concerts. Enguany, en 2018, hem fet uns quants i està bé, i ara pareix ser que a poc eixiran més, la gent està ben bona rebuda, ara falta treballar-ho i lluitar per estar en festivals, en concerts, sales de cultura, tot això, i a veure si funciona. Sí, jo estic esperançat, crec que està guai, a mi m'agrada, jo m'ho passo molt bé i espero connectar amb gent. És un públic més minoritari, però bueno, esperem que vagi guai. I el títol del grup, a què es deu, el Jingwall Brow? Jingwall Brow realment va néixer fa moltíssims anys. Jo, des dels 4 o 5 anys, vaig anar a una acadèmia d'anglès i tot el rotllo, i un mestre meu, quan era preadolescent, m'ha dit, tio, ell té un nom en anglès molt a molt. I m'ha dit, Jimmy Ward. I jo, hòstia, és de veres. I res, i quan vaig muntar aquest grup vaig dir, hòstia, ja que és la meva moguda, és la meva oportunitat d'utilitzar aquest nom. I bueno, és un poc de guassa realment, però bueno, em mola, no sé, em recorda aquest moment i vaig així anar per una natura i vaig dir, bueno, Jingwall i Brow va ser, volia ficar una tercera paraula, vaig agarrar el diccionari, vaig anar passant pàgines i vaig quedar en aquesta paraula que m'agradava com sonava, m'agradava el significat, però quan fas un brou de peix o un brou de carn, és traure el millor d'una mateixa i de les coses que li han influenciat i traure alguna cosa. I bàsicament és això. Ja, per últim, m'agradaria que ens deixares un missatge a este canal de YouTube, Diàlegs, per a quan acaben de veure aquesta entrevista, quin missatge ens regalaries? Doncs si penseu que no heu escoltat mai jazz, pense que és un bon moment, ja que és un disc prou fàcil d'escoltar, crec jo. I al final el jazz no és una qüestió d'entendre o no entendre, crec que com moltes arts, com anar a un museu o anar a diferents expressions artístiques, moltes voltes és més la por que tens que realment tirar-se, simplement escoltar, i si t'agrada, i si no, no. Hi ha molts tipus de jazz, és molt variat, és molt ric, hi ha músics a València increïbles, també venen músics internacionals increïbles, i penso que sentar-se en directe mola molt més, penso que és una música sobretot de viure-la en directe, i que s'animen al Jimmy Glass, que s'animen a la Matisse, que s'animen a veure concerts, i si veniu a Jingwall Brow, encara millor. Però jo crec que hi ha moltes coses i crec que és fàcil de tirar-se a escoltar i flipar-la i ja està. Omplirem les sales de Jingwall Brow per escoltar una bona música. Moltes gràcies i ha sigut un plaer aquesta estona compartida. Gràcies. Després de Jingwall Brow, amb el cantant Jaume Guerra, passem a l'artista plàstic Àlex Seguí. Bona vesprada, Àlex. Bona vesprada. I benvingut al nostre canal de YouTube de Diàlegs. Una unió, un grup de música acompanyat per la pintura, no? Com es combina aquesta unió? Jaume, que té molta vista i molt de gust, em va dir, m'ho va proposar, i ell ja fa temps, a ell li agrada molt l'art, i a mi m'agrada la música també, i sempre hem xerrat i hem compartit coses. I em va proposar de dibuixar en el directe. I engalza molt bé perquè el format musical que ells porten i el gènere de dibuix que jo faig, d'alguna manera, per tradició un poc, tenen prou punts en comú. Hasta ahí està tot, és la definició canònica. En un
una estona podrem gaudir d'aquesta actuació de Gin Warbrough amb la teva companyia, que és el que ens vas a representar. No n'hi ha un objectiu clar. Jo el que faré serà, mentre ells sonen, anar un poc a portar una dinàmica paral·lela, i el que faig és mesclar una manera de dibuixar que ve de la tradició més naturalista, i vaig abstraient, de manera que és un dibuix molt gestual, molt gràfic, molt rítmic, i ja anireu veient. Hi ha dos cavallets, de manera que porta diferents dibuixos a la volta. Ells aniran tocant i jo m'agafaré el meu temps, pararé quan tinc que parar. D'alguna manera ells estan, per a mi, em fan un ambient molt... És un molt bon ambient perquè és música en directe. I després les cadències que tenen ells i l'improvisar dins les rodes d'acords i tot això, a mi em ve molt bé, perquè m'acompanya molt bé. I el que fem al final crec que és oferir-li al públic una doble proposta. A mesura que senten els temes també poden anar veient com va configurant-se el dibuix, que és abstracte, però en determinats moments vaig a la figuració, en determinats moments mira el públic i agafa algú del públic, el clavís del dibuix. És un poc això. Com naix aquesta faceta com a artista plàstic? Com arriba a la teva vida? Des de ben menut. Des de ben menut, i és una faceta que no és tan coneguda, perquè se'n coneix més per la part musical que no per la part plàstica, però la meva formació original és plàstica. I bé, des de molt menudet. Després vaig passar a l'institut, de l'institut a la facultat de Belles Arts, i sempre he mantingut aquesta activitat, una doble activitat. I ara no és tan... és molt fàcil, no?, preparar-me al Jaume, pràcticament així amb molta facilitat. Perquè vens del grup de La Gossa Sorda, vas ser el cantant de La Gossa Sorda. Com recordes aquells anys damunt dels escenaris? Molt divertit. Molt divertit, i vaig aprendre moltes coses, perquè són dos àmbits distints, però més per tradició que pel que realment són. O sigui, l'ambient de la música punk i ska és tot molt visceral, i en canvi, quan estàs a l'estudi i dibuixes pintes, és més contemplatiu, és tot més tranquil. Vaig aprendre molt perquè els processos són diferents. No sé, el procés creatiu d'estar en una banda musical amb més companys, treballem molt en equip, i també l'estètica, el resultat estètic és diferent, però n'hi ha molts punts en comú. I el fet de jugar a dues bandes em dona perspectiva també, i em dona prudència, tant quan estic en un costat com quan estic a l'altre. Un canvi molt gran, no? Passar de ser cantant ara a dedicar-te a aquesta nova faceta que ha arribat. Com va suposar aquest canvi? No ha sigut un canvi tan gran, no ha sigut un canvi gran, perquè jo això ho he fet sempre. El que passa és que ara no estic en un grup que està com a la primera línia. Aquesta activitat jo la porto de sempre. Ara la diferència està en que no tinc el volum de concerts que tenia amb La Gossa Sorda i estic més tranquil. Cosa que, sí, tinc més temps i estic molt més tranquil, que era el que necessitàvem quan vam parar, tranquil·litat. Van ser molts anys, si tingueres que quedar amb una cançó de La Gossa Sorda, amb quina el quedaries? Ostres, això és com si tingueres 3 fills i tingués que triar... Hòstia, aquesta pregunta és fotuda. Jo tinc la meua. Sí. Dis-me-la. Els Barzers. Els Barzers. M'agrada molt. Sí. I mai em canso d'escoltar-la. Sí. No sé, jo... En tot cas te'n podria dir una de cada disc, però bueno, jo crec que Camals Mullats és una molt bona cançó. Una molt bona cançó. Crec que Josep va tindre molt bon ull en aquest tema i en molts altres. És un poc el tema conegut,
però crec que és un tema que resumís molt bé. És una cançó que no demostra tot el que la gossa sorda és capaç de donar, però d'alguna manera resumís molt bé el que és la gossa sorda i el que més avant, quan fem la part final de la gossa, aflora també. Trobo que ho té tot, és un tema que ho té tot. I ara, en aquesta nova faceta com a artista plàstic, els quadres que representes a cada actuació junt a Jean Walbrough, podem tindre l'oportunitat algun dia veure-los en alguna sala o en alguna exposició, per exemple, així a Mar de Mura? No ho hem parlat, d'això, en Mar de Mura, però ho podem fer. Sí, ara, en octubre, el mes que ve, al Cercle de Belles Arts d'ací València, faig una expo i n'hi haurà algunes de les peces que estan fent-se així. Quasi tot serà dibuix i anirà en aquesta línia. Dependrà un poc dels resultats perquè de les peces que vaig traient així després triaré i farem una exposició, sí, el mes que ve. Informarem en xarxes i tot el tema. Estarem atents a les xarxes i podrem gaudir d'aquesta exposició. Moltes gràcies, no el demorem més perquè veig que ja esteu a punt de començar el concert i ha sigut un plaer. A tu, moltes gràcies. Gràcies. Combinar la música amb l'art, una bona manera de gaudir d'una vesprada diferent. Gràcies a Jaume i el seu grup de jazz Jean Walbrough, acompanyat per l'artista plàstic Àlex Seguí. Esta vesprada en Mar de Mura ha vingut farcida d'emocions, i més després de descobrir aquestes facetes que ens regalen grans músics valencians, com han sigut i són Jaume i Àlex.